Hem d'ajustar la massa salarial de la primera plantilla del club a la nova realitat econòmica que patim i adequar-la al nivell d'ingressos que ara tenim. Per tant, hem de revisar-ho tot. En el cas de Messi, el que volem és fer-li una oferta de llarg termini, és a dir, que no només inclogui el proper any o els propers 2 o 3 anys, sinó que inclús contempli el que pugui continuar vinculat al club una vegada s'hagi retirat. Això ens donarà molta flexibilitat per poder fer-li una oferta que sigui atractiva per ell i que el club pugui assumir, sobretot en el molt curt termini. Sense cap mena de dubte, ho hem dit sempre, tothom que vulgui ser soci ho podrà ser. Com hem dit, per nosaltres, tant la remodelació del Camp Nou com el nou Palau Blaugrana són dues urgències. I el que nosaltres hem proposat és que en el pla de govern dels primers 100 dies farem una auditoria de tota la feina que s'ha vingut fent en el club en els darrers anys, perquè volem reaprofitar tota aquesta feina que s'ha fet, que inclou acords amb l'Ajuntament, tot el projecte urbanístic, etc. Mirarem també, revisarem la lletra petita del preacord que hi ha amb Goldman Sachs, creiem que és revisable i millorable, i després ho posarem tot en comú, farem una revisió de tot plegat i a finals de temporada us explicarem de forma molt clara, molt transparent, molt pedagògica quin és el projecte que volem impulsar. I després el votarem tots plegats en referèndum a començaments de la temporada que ve. Si ho aprovem, les obres començaran de forma immediata. Les quotes de socis, cap increment, es quedaran exactament com són. I els preus dels abonaments ja hem explicat que tenim una proposta molt atractiva perquè el que nosaltres volem fer és incentivar, donar incentius a tots aquells socis que tenen un abonament i també aquells que no tenen abonament perquè vagin a l'estadi. I de fet la nostra proposta el que contempla és que tots aquells socis abonats que vagin a l'estadi pràcticament a tots els partits paguin molt menys del que paguen avui en dia. Sense cap mena de dubte, la borsa de treball pels socis i sòcies del club és una de les propostes que quan vam fer la presentació del projecte social amb el Marc Duch i el Toni Rovira vam exposar. El tenim ben detallat i jo crec que és un dels avantatges de ser un club social com el que som. El català per nosaltres és de les llengües oficials que tenim en el club la més important, la número 1. I per tant volem assegurar que sempre en totes les comunicacions del club, internament, externament, donem un paper molt preponderant en el català. De fet, tenim un acord amb la Plataforma de Defensa de la Llengua Catalana per assegurar que treballem plegats per fer-ho possible. No, el nostre pla base contempla que no hi ha assistència a l'estadi fins a finals d'aquesta temporada i que a partir de començaments de la temporada 21-22 el públic torna a l'estadi. El que nosaltres vam intentar fer és entendre, a través de parlar amb el Manchester City, intentar entendre també les pretensions del jugador, si donat que l'estructura esportiva creu que reforçar l'equip ara per poder tenir un equip més competitiu, sobretot ara que vindran partits complicats com el del PSG, etc., si ens ho podíem permetre, demanar a la Junta Gestora que ho fes possible, com ha passat sempre que hem fet fitxatges a meitat de temporada a la finestra d'hivern. I en el cas d'Eric Garcia vam aconseguir que aquest any no costés res en el club, ni des d'un punt de vista de l'impacte a la compta de resultats ni sortida de caixa, i que en els propers anys, considerant uns variables del voltant dels 6-7 milions, ens impactés 1,5 milions o 2 cada any, que com us podeu imaginar és una quantitat que tenint en compte el compte de resultats del club, és una quantitat molt assumible. Bé, el que nosaltres hem de fer és un refinançament del deute, perquè això és el que ara està posant el club en risc de conversió real en societat anònima esportiva i assegurar també que des del primer dia posem en marxa el nostre pla econòmic que ens ha de permetre generar ingressos i tornar a créixer els ingressos, no només les fonts tradicionals, sinó noves fonts d'ingressos i a través d'una gestió molt més apropiada de les despeses, a partir de la temporada que ve ja, començar a generar beneficis, començar a generar recursos que ens han de permetre finançar tot plegat. Si us referiu als membres de la Junta Directiva, els directius, com sempre ha passat en el Barça, cobraran 0. I el que passa és que nosaltres portem molt temps treballant per tenir directius que tenen un perfil i una experiència com la que mai han tingut els directius del Barça. Però tot i que estan molt ocupats amb les seves empreses i amb els seus projectes vitals, ajudaran el Barça a fer front a aquest pla tan ambiciós, innovador i atractiu que tenim i ho faran, lògicament, per amor al club i sense cobrar res.